Us presentam una manera sana d'estalviar energia, que dona beneficis tant al medi ambient com a l'economia domèstica, sense burocràcia, sense alta fiscal i amb finançament preferent. Hem posat en marxa una campanya per a facilitar l'ús de plaques solars per escalfar l'aigua que s'empra a les cases. És una iniciativa conjunta entre diverses entitats i empreses, orientada a assegurar la qualitat i facilitat de tràmits. L'energia solar tèrmica aprofita directament l'escalfor del sol, sense necessitat de generar electricitat, perquè amb l'energia solar podem escalfar l'aigua de la dutxa, del rentaplats, de la rentadora, amb un disseny especialment pensat per a Menorca. Ara cada família pot estalviar d'haver-se un 20% de l'energia consumida. Quasi tota l'energia que s'empra a Menorca prové del petroli, que s'ha d'importar de fora i que té un cost econòmic elevadíssim. Però aquest fet es pot corregir. Penseu que si totes les famílies menorquines es posessin les plaques, cada any estalviarien l'energia que consumeixen 7.800 cotxes a l'any. Això vol dir que la quantitat d'energia estalviada seria l'equivalent a fer 1.365.000 viatges d'anada i tornada entre Moi i Ciutadella. Si totes les famílies menorquines es posessin les plaques, estalviarien cada any l'equivalent a tenir aturada la central elèctrica de Gesa durant un mes. I en termes de consum d'arbres, equivaldria l'energia que es podria treure de 36.300 usines de talla mitjana. Els darrers anys, el consum energètic ha pujat de forma exponencial. Posar-se les plaques vol dir ajudar a invertir aquesta tendència a l'alça i a baixar el consum. Posar-se les plaques vol dir dinamitzar l'economia menorquina, millorar la imatge turística de la nostra illa i ser coherents amb la declaració de reserva de biosfera. Aquesta campanya aposta per la qualitat d'unes plaques especialment pensades per Menorca, adaptades a les nostres condicions geogràfiques i climàtiques per tal d'optimitzar-ne el rendiment i la durabilitat. Avalades per uns fabricants de llarga i reconeguda trajectòria, amb una xarxa d'instal·ladors menorquins autoritzats i amb formació específica, amb inspecció final i auditoria de funcionament al cap d'un any i amb un finançament bancari que prové de l'estalvi ètic.